No. No pugis, que et faràs mal. Porta't bé. No juguis amb això, homenot. Vés i ajuda ta mare. Deixa de fer coses de nens, et dic, que no és per tu, això. Que no pots, et dic. Que no. Que tu no pots. Però a la vegada sé que sóc sòlida com un arbre, sàvia com el roure, com l'aigua que flueix constant, canviant, sempre forta. Jo m'alço una vegada i una altra contra les lluites del destí, contra la veu que em vol oprimir.
vegades la sento. No dura molt. Potser 1 o 2 dies. Aquella sensació que és ja un record, més que no pas una veritat. La vull des de molt endins. Deixar de preocupar-me per allò que s'ha de ser, pel que jo vull fer de mi. I simplement ser. Ser des del cor més ridícul i màgic, des de la presència més honesta i senzilla. Només aquell caminet, ple de perles grises que tremolen sota la lluna radiant. Només aquell camí fresc, de neu, de llar de foc, de brisa gèlida cantant amb les valentes fulles. Aquella on jo descanso sospirant per la meva pròpia ingenuïtat, per la meva immaduresa maquillada de tanta experiència sintètica. Un dia podré tornar, em dic. Em demano paciència i em dic, vés encenent el foc.